Hola, estic al carrer on visc aquí a Bangkok I bueno, ara estic esperant doncs, que aquesta senyora que veieu aquí, que estic filmant, doncs, em prepari el dinar. Solo parar-me moltes vegades aquí abans d'anar cap a casa per comprar menjar coses. Jo sempre menjo un plat que es diu cao pat nem, que bueno, és una mena d'arròs fregit amb vegetals I una mica de carn que bueno, realment està boníssim I bueno, és molt barat. Com veieu, doncs, és molt simple el lloc on estic, però molt comú aquí a Tailàndia. Menjar al carrer és part de la cultura tailandesa, vull dir, és molt més normal rebre en qualsevol puesto com aquest que estic jo ara, que no pas comprar menjar I fer-te a la casa. Primer perquè és molt més còmode I llavors també és molt més barat. Bueno, estic esperant aquí que aquesta senyora em doni el dinar I bueno, me'l menjaré a casa perquè prefereixo menjar-me a la casa perquè ja puc menjar l'aire condicionat o si més no el ventilador. Vale? Vinga, una abraçada molt forta des de Bangkok. Adéu.